Sempre és un plaer rebre ací a la Fira del Llibre de València a un dels poetes en català més importants del País Valencià, que és Ramon Guillem. Gràcies. Que a més d'amic és un grandíssim poeta. Ramon, benvingut. Gràcies. Avui vens a presentar-nos La febre dels dies, que és que ha sigut guanyador del Premi Maria Benito del 35è Premi Ciutat de València. Què contes en La febre dels dies? Tractant-se de poesia és difícil a lo millor explicar un tema, però sí que és cert que a mi m'agrada centrar-me en... Bueno, els temes habituals de la poesia són l'amor, la mort i el pas del temps, temes molt habituals. Sí que és cert que en aquest llibre el tracta des d'un altre punt de vista. N'hi ha un to irònic, que jo abans no havia utilitzat mai en cap llibre, fins i tot un to d'humor, diríem un poc de mala llet, i molt d'escepticisme. És una cosa més estranya amb el que és l'amor poesia, i per això sempre aquest llibre tenia com certa prevenció, i vaig decidir presentar el premi per a què passava i va guanyar. Clar, però... I aquest canvi de llenguatge, este canvi de temàtica, ho fas perquè ho necessites fer-ho des del punt de vista de la creació literària, o va ser més, anem a introduir un llenguatge nou que no havíem parat fins ara? No, en realitat no. En realitat eren uns poemes que ja feia anys que anava fent, i com el to de llibres que jo feia no l'anava, els anava deixant en una carpeta a banda, pensant que algun dia podíem fer una altra cosa. De fet, ha estat així, i hi ha poemes igual de fa 15 anys que de fa un any, no? I era com veia el to que l'anava, perquè a mi m'agrada que els llibres tinguin certa unitat, i és aleshores que vaig decidir incloure'ls. També una altra qüestió en el llibre, que són, jo sempre normalment, això passa més en la poesia, normalment en la poesia parles de tu, en la narrativa parles de l'altre, això en general, i en aquest llibre sí que apareix més la poesia com, diguem, de vegades un gènere de ficció, que ara que parlo en primera persona no parlo de mi, o n'hi ha històries que jo dic històries d'altres, històries que m'han contat o que jo he imaginat. Vull dir, no exactament el tema del poema sóc jo. Que al cap i a la fi això al lector li dona igual. El que al lector li importa que si el poema estiga ben fet, si li arriba... Tampoc és una autobiografia. L'emociona o no. Com deia aquell, la poesia també és un gènere de ficció. Si no t'importa, ens agradaria sentir algun fragment. Si no tens inconvenient. Això no estava previst, eh? No, però ja saps que així sempre s'han de donar sorpreses. No sé quin llegir. Sí. Bé, un que és més entretingut, més irònic, es diu Un plat de llagostins. Recorde un petit bol de caviar, dues copes de xampany i un plat de llagostins. Poc més. Ah, sí, i l'amor. L'amor que omplia totes les mars de vaixells en flames, trepanant la fosca. Ara només resta un immens desert de cendra i una carcassa inerme de fusta podrida. Ah, sí, i el record d'un petit bol de caviar, dues copes de xampany i un plat de llagostins. Finalment ve molt record. Doncs molt bé, Ramon. Un llibre més, un èxit més, si més no, reconegut amb aquest premi Maria Benito. I imagina que amb moltes coses més al calaix i... Sí, perquè com és un poemari que he fet, conforme he dit jo, que eren poemes que tenien una peculiaritat, sí que és cert que jo ara mateix, des que vaig acabar l'altre llibre, des del 2014, estic fent un altre llibre, que m'imagina que acabaré en guany, o sigui, s'acumulen els llibres. I encara tens poemes que estan buscant un llibre? Sí, sí, sí. De fet, ja estic acabant-lo, o sigui que... O sigui, aniré més paillet per a no inundar el mercat amb la poesia de Ramon Guillem, que tampoc és plat. Doncs tant de bo, s'inunde. Ramon, moltes gràcies per presentar-nos La febre dels dies. Gràcies.